de lo que seria l'arqueologia andalusí en el nord de Castelló. En principi, hi havia que aclarir també que hi ha poques novetats en el registre arqueològic. Hi havia que debatir també sobre el concepte de novetats pel que fa a les terres del nord de Castelló. Se sap molt bé en temps de la colonització feudal, perquè les fonts escrites són relativament explícites pel que fa a l'estructura del poblament andalusí i també des de la mateixa perspectiva del territori polític i administratiu hi ha una sèrie de pervivències que es coneixen i que s'han estudiat i s'estan estudiant bastant bé. De fet, d'aquesta part administrativa, política i territorial parlarà el meu company Joan Negre, que és el que vindrà el mes que ve, que ell sí que parlarà de com s'estructuren aquests territoris i com és un poc l'evolució a través de les fonts que se coneixen, que n'hi ha poques, però se van coneixent a poc, que es parlen d'aquestes terres des dels inicis del segle VIII fins al segle XIII, perquè no hi ha que oblidar que són 500 anys. Són 500 anys, encara que el món andalusí se reflecteix ideològicament i de pensament sobre uns pocs ítems, els jardins, les sèquies, el paisatge irrigat, però és molt més que tot això. Són 500 anys on hi ha un procés d'islamització i hi ha un trencament al final també del segle XIII quan són desocupats d'aquestes terres. Que té un context molt clar, diferent d'altres zones de la península on hi ha un substrat tardoromà més evident i que també això fa que varie els processos de feudalització, els processos d'islamització i d'ocupació dels territoris. I també del moment cronològic més tardà, que és el moment ja de la feudalització i de la colonització cristiana. Este mapa marca un poc el context territorial del que anem a parlar, sobretot la zona del Baix Maestrat i els corredors de Sant Mateu i un poc els castells objectes d'intervenció. Ahir no estan tots els castells, sinó simplement els que creu que poden un poc més representar el contingut de la meva xerrada, i sobretot estan els tres jaciments on hem treballat de forma més activa, que són diferents però que en certa manera obliguen també a pensar en un context global i un context territorial per a tot el nord de Castelló. Vinculem per els castells de la Serra d'Horta. En tots aquests castells o en tots aquests jaciments hem intervingut des de la Diputació. El castell de Penyíscola, que seria el que més associat estaria a la part de Vinaròs que ens pertoca, allí paradògicament d'estructures islàmiques no se n'han trobat i més enllà d'alguna troballa molt puntual de ceràmica tampoc es coneix massa bé, ni es coneix l'abast de la ciutat, de la Medina o del Hixen del castell, ni es coneix com eren les muralles, ni es coneix pràcticament res del seu poblament. Està clar que tota la plana de Vinaròs i de Benicarló estaria vinculada administrativament al castell de Penyíscola, de diferents campanyes. Sobretot del 2005 al 2008 i dos puntuals de 2012 i 2013. I són diverses persones les que han intervingut en aquestes excavacions. Estic jo, està un company meu, que és el Joan Palmer, que també és el que ha dirigit i ha fet les obres d'excavació en el castell de la Madalena, de Castelló, i Neus Arquell, que ara actualment està també treballant en Borriol, en la moreria de Borriol i en el castell de Borriol. El castell de Xiver, el coneixeu ja més o menys, té 3 zones d'excavació. La zona A, que és la superfície del recinte superior, on hem trobat els indicis que ens parlen de les fases més antigues del món islàmic. La zona B, que tradicionalment se li diu de l'Albacar, encara que no és un Albacar com a tal, i la zona D, que és la zona de la moreria, de la Moradela de dalt, de la recinte superior. Veiem en primer pla com les estructures islàmiques són arrasades de forma molt clara i molt evident per a construir damunt, hi ha una volta en mans dels templers, les 2 grans torres,
era la comanda més important del nord de Castelló abans de la compra de Peníscola, com intentaven fer un lloc també de representació política i d'ostentació. I fan, i en un segon moment es construïssin uns murs que ja van perpendiculars a la muralla. En aquesta fase amortitzen les estances anteriors, pugen de nivell i fan unes trinxeres de cimentació per a construir uns murs de tàpia. Així es veu. La resta del que falta són alteracions de fases posteriors. Este mur i este mur d'ací, que els hem encontrat bàsicament ja a nivell de cimentació, són els que estan trencant esta fase de lo que diem. Això ho veureu, se repeteix bastant per la província, com dia abans. Són grans muralles i grans enderrocs. I la vessant nord, també. Veiem una sèrie de muralles, van despejar, van dedicar una campanya també a netejar la muralla i veiem que estaven conformades per una sèrie de bastions rectangulars. És obra sempre en pedra en sec, els paraments no estan lligats i són d'una amplada considerable, les estructures defensives. El sector 3 seria d'uns 50 centímetres en pedra, l'alçat seria en terra i la coberta seria vegetal. Ho sabem perquè també trobem associades les que sabem que són cobertes unes lloses planes que les trobem en les excavacions. Així tenim una planta un poc més clarificadora. Tenim una sèrie de murs, aquests corralets, que probablement estarien realçats en elements vegetals, en una sèrie de fogueres adossades als murs i una casa en un llindar. Els quals hem parlat de l'estrada, podeu fer una visita virtual. Hi ha una sèrie, podeu fer un vol, això és una captura que hem fet del model virtual, i així podeu veure un poc el tipus de paraments a què ens enfrontarem. Apenas es conserven uns 50 centímetres d'alçada i que van aprofitant la línia de muralla protohistòrica per anar adossant les seves cases. En construir-se'n arriben fins a la roca natural, pràcticament, o sigui, les fan per aprofitar, o bé aprofiten les estructures protohistòriques caigudes, les parets caigudes per a fer els seus pisos, o bé aprofiten la roca natural. Per tant, veiem que era una ocupació molt feble, una ocupació en apenes vida domèstica. En ecologia, quan trobem àmbits domèstics, ho trobem molta fauna, trobem molins, estructures de combustió potents, banquetes, o sigui, trobem... Així no trobàvem restes d'aquest tipus. Per tant, ja anàvem pensant clarament en una funcionalitat militar. Als voltants d'aquesta plaça pot haver una necròpoli islàmica. No se sap ben bé si... Pareix que estigui en corrupció, però dona la impressió que està apartat, tirat. No sabem exactament com pot estar. Però bueno, ens indiquen que al solar, les necròpolis islàmiques, en les xicotetes alqueries, es situen sempre als camins, dels camins, i bueno, al costat està la via principal també, el camí principal. I ja està, ja van això. Gràcies per la vostra atenció.